Sobre l'economia flexible han estat parlant aquest dematí en l'hostal de la Gavina els que saben, els que hi entenen, els que belluguen l'economia, i sembla ser que, si és flexible, té alguns atractius per a algú i alguns beneficis per a alguns, per molts, no ho sabem. Aquí en la cala de Sant Pol pensem sobre l'economia flexible. Doncs ha estat aquí a l'hostal de la Gavina que aquest dematí han estat parlant sobre l'economia flexible. Hem fet una enquesta. Què és l'economia flexible? Li hem preguntat a la gent i cadascú ens ha donat entre balbuceo i balbuceo la seva pròpia versió i no s'entenia res. O sigui que parlarem amb els organitzadors, la gent del periòdico, i que ens ho expliquin.